aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. És veritat que sóc la més jove, que sóc la que menys experiència té, però també et dic que a ganes i a il·lusió no em guanya ningú. I també porto moltes setmanes entrenant amb elles, treballant amb elles, aprenent moltíssim, em sento molt preparada. Aquesta expedició que farem serà la primera cordada femenina que prova la Via Iugoslava, que és, de totes les que té la paret, una de les més difícils. És dijous i avui ens acompanya una actriu conegudíssima a casa nostra, ha triomfat en diferents obres de teatre, ha participat en desenes de sèries de televisió i pel·lícules, com L'any de la plaga, Amar en tiempos revueltos, Acusados, La duquesa, i segurament la més recordada per molts de vosaltres, Lo Serrano, on va interpretar el paper de Tete, que és la filla de Belén Rueda. Doncs bé, ara aquesta actriu madrilenya acaba de debutar en català amb l'obra de teatre Fitzroy, que podeu veure al Teatre Borràs de Barcelona i que fa unes setmanes ja ens recomanava, la Rosa Badia. Natàlia Sánchez, bon dia. Bon dia, què tal? Què té aquesta obra que enganxa tant, que a tothom agrada tant? La Rosa Badia ens va dir, és meravellosa, ens va escriure oients, que ens deia, sí, m'ha encantat. No us ho puc dir, però heu d'anar-hi, perquè és molt divertida, també et toca una mica el cor, que també cal, i és molt terapèutica, tant pel que està com a espectador i espectadora, com per les actrius que estem amunt de l'escenari, que ens ho passem molt bé, i ens hem estalviat del terapeuta aquestes setmanes que estem fent funció. Tu què és el primer que penses quan reps el guió, el llegeixes? Què et ve al cap? El primer, que em feia molta il·lusió fer teatre en català, perquè bueno, era la primera oferta que tenia d'una feina en català. Que bo. Després, tornar a fer teatre després d'haver sigut mare, que feia uns anys que no en feia. I després que em van dir el repartiment, jo no les coneixia molt, però vaig trucar a l'Aina, la meva cunyada, que també és actriu, l'Aina Clotet, i em va dir, Nata, fes-ho. De cap, no? Sí, perquè la productora, Vitó, són un amor, ho fan molt bé, i tenen un equip meravellós, i les actrius són meravelloses, el director és meravellós, el text és meravellós, del Galceran. Era com un compendi en el que no podies dir que no. Ara anirem a l'obra, però clar, tu deies, la meva primera en català. Sí. Hi haurà oients que ara mateix ens escolten i diuen, però Natàlia és madrilenya, per què té aquest accent que sembla que porti tota la vida a Catalunya? Què ha passat aquí? No, ha passat que la meva parella, el Marc, m'ho ha ensenyat. Fa 4 anys que vivim aquí, a Barcelona, i fa 5 i mig que vam començar a parlar així amb cosetes petites i vam acabar parlant en català. Els 2 mesos ja parlaven en català entre nosaltres. Però tu ja tenies facilitat pels idiomes? Perquè la sonoritat... Sí, tinc bona oïda per la música. Pels idiomes parlo molt bé anglès, però bueno, el català ha vingut després i m'ha entrat per l'oïda, m'ha entrat per l'amor. Llavors jo crec que és una bona combinació. Que maco això, el català m'ha entrat per l'amor. És molt maco. Clar, no fa tant, et feies viral precisament per parlar català en una entrevista a Televisió Espanyola i tu deies, oh, m'agradaria treballar en català. Molt poc temps ho has aconseguit. Sí, de fet, Domènec, el productor de Vitó, em va trucar perquè em va dir, escolta, m'he llegit en una entrevista. No va ser per aquesta de Televisió Espanyola, però va ser per una altra, perquè començava amb promo d'una sèrie que estava fent, Los herederos de la tierra, que també van gravar a Catalunya, de Diagonal. I llavors em va dir, i he llegit que t'agradaria fer teatre en català, i em vas venir, jo et conec de Los Serrano, i no sé, de sobte, bueno, voldríem primer saber com parles català, si és veritat que parles de veritat o no, i fer-te una prova, si no t'importa, i conèixer el Sergi Balbel. I vaig fer una prova, vaig conèixer el Sergi, i aquí estic. I què t'imposava més, haver-ho de fer en català o haver de treballar, doncs, això, amb el Balbel, amb tot l'equip, no?, d'actrius, també amb el Galceran? Sincerament, res. No m'imposava res. Em feia il·lusió tot, però no m'impressionava res, perquè el català ja el sento com a meu, molt més en un text que tu has d'aprendre, no has d'improvisar. Tot i que el teatre és en directe i a vegades hem d'improvisar i allà es veu si en saps o no, no? Però no m'ha costat gens, i el Sergi, és que m'havien parlat també d'ell i de les companyes, que no tenia por ni m'impressionava res, era només que tenia moltes ganes, moltes, moltes ganes de començar. Era com que no s'acabava mai l'estiu. Tu recordes el dia de l'estrena? Home, clar, que recordo el dia de l'estrena. Recordo tots els dies de totes les estrenes, les estrenes de teatre que he fet. Clar que sí. I què, quan baixes d'allà, què? Bueno, quan es va obrir el taló, jo sempre em dic a mi mateixa, tengo la mejor profesión del mundo, gracias, perquè és la veritat, per mi, és la meva veritat. Això és perquè no has fet ràdio. Clar, molt bé, molt bé. Però bueno, per mi sí,
I ho vaig dir i vaig afegir, a més, en català. O sigui que és un repte més. I és una cosa pel que estic molt orgullosa de mi mateixa, perquè és un repte, o sigui, no és la meva llengua. Llavors, té un valor per mi afegit. I estan assolint això tots els dies és molt gratificant. I porteu ja unes setmanes, que abans em deies el text és el que és, te l'aprens, el deixes anar i ja està, però no sé si ha mutat una miqueta l'obra, allò típic... Sí, clar que muta. L'obra està viva. Qui vingui a veure-la ara i l'hagi vist d'inici, veurà una altra obra, tot i que es manté el text original, però anem afegint cosetes nosaltres, anem veient què els agrada al públic, perquè el públic és un personatge molt important d'aquesta equació, i llavors anem afegint coses, suavitzem unes altres, puntualitzem unes que veiem que funcionen, depèn del públic, no és el mateix públic el del divendres que el del dissabte, que el del diumenge, no. En què canvia? Depèn, si hi ha gent més jove, riuen d'unes coses, gent més gran d'unes altres, i ho pots veure en els primers minuts, saps quin públic hi ha. I sobre la marxa adapteu, eh? Sí, una mica. Això vol dir molta compenetració amb tot l'equip. Moltíssima compenetració entre nosaltres. De fet, estem molt despertes. És una obra, és un text, el Galceran funciona una mica com el David Mamet, no? Que el text funciona com un rellotge i és molt mil·limètric. I ha de funcionar perquè, més en la comèdia, ha d'haver-hi un ritme. És importantíssim el concepte del ritme. I si en algun moment ens equivoquem, totes hem d'estar molt pendents de recolzar aquesta companya perquè aquest gag no es perdi, aquesta paraula no es perdi. Llavors, si no l'ha dit, la dius tu, com si fos el seu personatge, o ens ajudem molt. I hi ha molta compenetració dins i fora de l'escenari. Que xulo. Tu comences la interpretació fa molt. El 2001, amb un paper secundari en una pel·lícula, es deia Clara i Elena. Clar, estaves al costat de Verónica Forqué, de Carmen Maura. Tu ja sabies allà que volies dedicar-te a la interpretació? O era com un joc, allò... Bueno. Jo no ho sabia, però sí que m'encantava i sí que tot el que tenia a veure amb l'art, tocava diversos instruments, m'encantava l'esport, el ball... O sigui, no sé, feia rítmica, feia motocross, trial... Sempre m'ha agradat tot. Sí, tot, eh? Tot, sí, i no sabia si anava a ser la meva professió. Sí, fer ballet i fer trial, sembla com contradictori, sí, fixa't. Sí, va ser rítmica, però sí, bueno, el trial també té molta natura, no? Clar. I molt d'equilibri, i molt, és com una altra dansa, també. No, no és veritat, si ho mires així... No és que fes grans coses, però bueno... Si piruetes d'aquestes estranyes, No vaig arribar a fer mai. Anava amb una de 50, no. Però bueno, vaig començar a fer anuncis, també, i això m'encantava, el fet de jugar a ser una altra persona, a jugar... que ja els nens ho fan, i les nenes ho fan, no? El com ser metge, o sigui, sempre juguem a posar-nos en el paper d'un altre, doncs això, he fet d'això la meva feina. Clar. El que jugava de petita, doncs és la meva feina avui en dia. I el 2003 t'arriba la gran fama. Uno más uno son siete. ¿Quién me lo iba a decir? ¿Sabes lo que pasa? Es que esos tíos están muy salidos. Porque se enteren que aquí las reglas las marcamos nosotras. Y la primera... Guerra al fútbol. Y la segunda, aquí no entra ningún baboso. Y la tercera, se mira, pero no se toca. Fixa't que no recordava jo que Los Serrano tenia aquest punt reivindicatiu feminista d'aquesta frase dita fa 20 anys. A veure, anem a posar en context una mica Los Serrano fa 20 anys, que no és fàcil, perquè ara, avui en dia, és molt més fàcil. Nosaltres érem una família de Barcelona, una família de dones de Barcelona que anava a Madrid. Nosaltres érem catalanes, sí. I anaven a Madrid... Cap de vila, no? Sí, cap de vila, exacte. I clar que era reivindicativa, i clar que sempre... De fet, fèiem una mica de comèdia, òbviament, no? Amb els homes i les dones, sempre des de la comèdia, sempre des d'una comèdia molt blanca, sempre des de que els homes ho feien així perquè no tenien eines, però tenien la intenció de canviar, no? No hi havia una cosa de... No, jo sóc així... Un manual per deconstruir. Sí, i llavors, no sé, jo crec que és una sèrie que per això es manté també en el temps ara. I per això es segueix veient i la gent la consumeix i ho gaudeixen igual. Tu com ho vius de tan jove a viure un èxit tan bèstia? Depèn del context. En el col·le tot era igual, tot i que faltava molt perquè havia de gravar molt i abans no estava tan regulat.
Fora era una mica més difícil, la part social, perquè va coincidir amb la meva adolescència. Clar. I llavors, clar, les primeres experiències de tot, que és quan més privacitat necessites, no? En l'adolescència, doncs res era privat. Clar. Tenies premsa, tenia gent, suposo, no? M'havia d'amagar molt de la gent. Sé que sona malament, però m'amagava molt i això condicionava a vegades a les meves amigues, als meus amics, i a vegades no volien sortir amb mi. O sigui, no volien sortir amb mi, entén-me. Estàvem en una discoteca light i se'ls feia molt pesat perquè quan portàvem 50 fotos, per mi, jo entenia que estava dins de la meva feina, però ells venien, era un divendres, volien passar-s'ho bé, no volien estar allà agafant la càmera i una altra i una altra. I bueno, tenia aquesta cosa, però també vaig guanyar moltes altres. Per exemple, poder treure un disc. Clar, ara riem d'allò, o sigui, era un grup infantil al Santa Justa Clan, no? Vau guanyar dos discos d'or, un de platí, el segon em sembla que ja tenies cançons en solitari més serioses, una mica més allò on et podies lluir. Sí, vam fer diversos discs, i a més fèiem quan el disco platino i el d'or eren 50.000 còpies i 200.000 còpies. Que ara això seria... Buah. Que això, ara ja no és així, ara no sé quan és impossible un disco platino, però no és això. Vam omplir dos vegades el Palau Sant Jordi, va ser una experiència que tornaré a repetir amb els ulls tancats, perquè va ser impressionant. Et ve de gust tornar a cantar? Sí, a mi m'agrada molt cantar. Canto tots els dies de la meva vida, ara que tinc fills més, encara. Què els hi cantes? Els hi canto de tot. Els hi canto de tot. És veritat que la nostra biblioteca de casa musical, em refereixo, ha canviat bastant, perquè hi ha molts grups infantils. Clar. Però també són partidaris... El pot petit, suposo, no? Per suposat, amics Xiula... Amics d'aquest programa, total. De Maris... Bueno, sí, hi ha molts... Però també ens agrada que escoltin música més de grans, perquè hi ha música preciosa. A mi m'encanten les bandes sonores, m'encanta Ludovico Einaudi, m'encanta... Que bo. Sí, m'agrada molt. Jo toco el piano i llavors m'agraden. Déu-n'hi-do. No sé si et veurem allò cantant de manera professional o amb un disc, o qui sap, en el futur, però Fran Pere ha dit que hi ha retrobament del Serrano aquest any. No puc dir res d'això, ho sento molt, em sap molt de greu. És el gran misteri de la televisió espanyola, eh? No puc dir molt. De fet, és que no sé molt bé què puc dir. Llavors, sí que farem alguna cosa, sé que la farem aviat. El Fran ve a cantar, que això sí que t'ho puc dir, ve el 18 de maig a cantar aquí a Barcelona, i com que jo estaré gravant una sèrie a Barcelona, si em deixen anar d'hora, em deixen sortir d'hora, potser pujo a cantar amb ella alguna cosa. Sí. Quina? No ho sabem, encara és que ni ho hem parlat. Ha sigut una cosa, va ser l'altre dia, que estàvem fent una feina junts, i que tampoc puc dir, i va sortir allà. Això passa molt, per no agafar projectes, per no perdre l'impacte, clar. Sí, vosaltres heu de guardar moltes coses en secret d'aquest tipus de projectes. Sí, a vegades, però ara és per mantenir el misteri perquè ho volem fer amb molt de carinyo, però d'altres, per exemple, ara començo una sèrie que no puc dir res perquè tinc un contracte de 23 pàgines que em diu que, com diguis res, deixo de treballar de per vida. My Mother is a Cosmonaut? My Mother is a Cosmonaut és una... És que ara m'has deixat en ridícul, Natàlia. El què? Amb la pronunciació. Sí, ha estat com dos mons, com si haguéssim parlat de dues sèries diferents. No, és el mateix. Cadascú té l'accent que té. Sí, és veritat. Cadascú fa el que pot. I no passa absolutament res, perdona. Tota la raó. No passa absolutament res. I tot val. Escolta'm, en Espanya diem mil coses que fora sonen... Els U2. U2, Spiderman... El Wi-Fi. Wi-Fi. Coses que quan arribes dius... Excuse me, can you give me the Wi-Fi? Què? I et diuen lo que. Què? Wi-Fi. Bueno. Hi ha moltes coses que canvien. Què t'anava a dir? Què t'estava a dir? La sèrie, parlava... Sí, no, és una pel·li que vaig començar a gravar en Albània, és en anglès, perquè el meu personatge és de Nova York, nascuda a Albània, però ha viscut a Nova York tota la vida, i ara es grava la segona part a Nova York, que em fa una il·lusió tremenda. Que xulo! Molta il·lusió. Poder rodar a Nova York. Molta, molta il·lusió, i a més... Anem a gravar estudi, en un estudi, òbviament, però també als exteriors perquè es vegi que és Nova York. Clar. O sigui, que podré tenir imatges que em guardaré en el cor tota la vida creuant per la 5a avenida, avinguda de Nova York. Em fa molta, molta il·lusió. A més, Nova York és una ciutat on he viscut i on sempre m'agrada tornar i li tinc molt de carinyo. Et ve de gust Hollywood?
Em ve de gust Hollywood, em ve de gust tot el que vingui. Totes les propostes són bones i vàlides. Si el projecte t'entusiasma i la gent i l'idioma, ja veurem. No sé, potser és en un altre. Anem a provar. On et veus? Perquè, clar, ara estem parlant de projectes potents que tens sobre la taula. Alguns pots explicar més, altres menys. On et veus en, no ho sé, en 5-10 anys, per exemple? Amb 5-10 anys. Mare meva, em costa tant veure on estaré la setmana que ve que 5-10 anys. Sé que és un exercici que s'ha de fer molt. Sincerament, em veig una mica més a ull, com es diu, alliberada. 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 Alliberada d'aquesta maternitat tan intensa que estic vivint, perquè tinc dos petits molt petits. Us està costant conciliar? A tu i al Marc, que a més teniu unes agendes plenes... Sí, tot i que som uns afortunats, ens costa molt conciliar. Molt, molt. O sigui, no saps si t'ensenyo l'agenda i la de gent que tenim implicada per intentar ajudar-nos. Jo tinc la meva família a Madrid, que també ho complica una mica. Clar. Els meus sogres treballen molt. Sí, sí. Penso que a vegades molt més que nosaltres. Llavors fan d'avis el que poden. I tampoc ens agrada la figura de l'avi com a... Cangur. Sí. O sigui, ens agrada que gaudeixin d'ells. No ens agrada que sigui que, ai, quan no són el paper i la mama, venen els avis per cuidar. No, no. Ens agrada que sigui una mica per plaer, perquè si no es confonen una mica les figures. Però, bueno, per necessitat a vegades ho fem. Però dins de 5 anys m'agradaria veure'm fent el mateix que faig ara mateix, que és aixecar-me amb il·lusió per tenir projectes que m'il·lusionen, des de portar els nens al col·le, poder passar temps amb ells, ensenyar-los coses, compartir moments i treballar en el que més m'agrada del món, que és aquesta professió. Avui en dia, demà, no sé si canviarà, però sempre que sigui interpretant, cantant, el que sigui. Que bo. Doncs de moment on segur que et veurem és veient Fitzroy, l'obra de teatre que podem veure al Teatre Borràs. Natàlia Sánchez, t'agraïm moltíssim que hagis estat avui aquí a Catalunya i a seguir triomfant. Gràcies. Aquí, a fora i on tu vulguis. On sigui, us esperem al Teatre Borràs fins al 23 d'abril. I tant que sí, compreu entrades, va. Sí, sí. Gràcies, Natàlia. Adéu, gràcies. Aquí, Catalunya.